Miguel, em perdoneu, no? Que vos ha votat. No passa res, no? Vinga, va. A veure, vull conèixer-vos una miqueta més. Estic veient que hi ha molt de relleu generacional a les empreses d'Alzira. Això vol dir que s'heu esforçat moltíssim, en primer lloc, i que al final també heu trobat ací a Alzira una ciutat que recolza, veritat? Conta'm un poquet, Pepe, com ha sigut aquesta trajectòria de manera resumida des que es va fundar a dia d'avui. Com ha sigut? Ha sigut difícil el camí? Això va començar amb mon pare i, curiosament, van néixer en Alzira, però els pares d'ells eren aragonesos. Entonces el meu valencià és un poquetet el de pres per carrer. Està bé, no passa res. L'important és que ens comuniquem. I a partir d'ahir se va ocorrir això que heu comentat, patentar una cosa per a les taronges i que portaren identificació. I des d'ahir va néixer després l'altre, etiquetes autoadhesives, i és el que estem fent actualment. Com d'important és la innovació en la vostra empresa? Conta'm un poc també. La innovació, en el nostre cas, ve derivada d'una necessitat de mercat. En el seu moment foren pioners en el tema de l'etiquetat, imprimint el cel. Després foren pioners en Espanya en la impressió i transformació de la corbata, que va inaugurar també un nou envàs dins de tot el sector hortofrutícola. I actualment també tornem a ser pioners, en aquest cas, en la corbata i en l'etiqueta compostable. Una innovació, en aquest cas per el material, per una nova necessitat, que és la consciència mediambiental i per la sostenibilitat que tenim a dia d'avui. Que estàvem parlant abans també. Em fa curiositat preguntar-vos com és treballar de pares a fills, de fills a pares. Com és això? Es riu, el teu fill es riu. És molt fàcil, mana el pare. Mana el pare i ja està, no? El que diga ell ja està. És veritat? Mentre estava mon pare, artículo 1, el papá siempre tiene razón. També, això sempre. Cuando no tiene razón, se aplicará el artículo 1. I ja està. I així no hi ha volta de fulla. Però sí que és veritat que els fills també aporten una visió, el que estàvem parlant, més innovadora, no? Perquè al final, a veure, estem més posats en altres coses, no? Més en l'actualitat. Com aquell que diu, que no estic dient res, tot el món està posat en l'actualitat, però igual hi ha que fer cas, no? El mateix que m'està ocorrent en el meu fill avui, me va ocurrir en mon pare. Jo tinc unes idees, i ell que no, i ell que no. I ara és el mateix. I les deixar fer, les deixar fer? Al final les deixa fer. Dóna-la fer, que és així. Es porta bé. Es Sí. porta bé. Creieu que feu bon tàndem? Jo crec que sí. Què va dir-lo? Si no, ja haurem tancat, no? Vaja. Teniu molta gana de creixement? Teniu ganes de fer coses encara més grans del que esteu aconseguint? Què voldríeu? Quin somni tindríeu per aconseguir per a l'empresa? A veure, conta'm. Jo ja soc majoret, jo ja estic fent marxa darrere. Estàs molt bé. Estic delegant tot en ell i entonces que decidisca ell el que vulgui. Sí? Tindrà el meu apoyo, tindrà el meu apoyo. Ara ja el que diga ell, no? Ara ja han canviat les tornes. El que diga ell. I què és el que voleu fer en l'empresa? Què teniu gana de... Realment no tenim una gran ambició per créixer i per fer un gran grup, sinó realment en mantindre la nostra consolidació en el nostre mercat, en el nostre sector, mantindre la bona qualitat del servei. Moltes vegades créixer vol dir acaparar un volum que no pots donar aquest servici i nosaltres al final el que volem premiar en certa manera és això, és el poder ser l'empresa de referència per al nostre sector també per al servici i moltes vegades això va contra el voler créixer, el voler acaparar més feina de la que realment pots fer. Està bé, és intel·ligent també, no?, aquesta estratègia. Vos he preparat també un xicotet joc ràpidament. A veure quin contesta dels dos. Ui, m'has guinyat l'ull, això no sé què vol dir. A veure, vos propose un joc així rapidet. Jo dic un titular molt curtet i vosaltres m'heu de dir si sí, que firmaríeu, que diríeu sí, estic d'acord, o si matisaríeu alguna cosa. Vale? Tirem allà? Va. L'èxit està en el detall, titular. L'èxit està en el detall. Què digueu? Que sí o que no? Sí. Sí. El detall en l'empresa és important. Cuidar-lo. Molt. Sí? Sí. Vale. Eixa una. La innovació és obligatòria o desapareixes? Matisem o signem? És obligatòria. Obligatòria. 100%? 100%. Si no, és veritat que te'n vas a l'abisme, desapareixes? Efectivament. Renovar-se o morir. La competència se te mitja. Mare meua. Heu de tindre un estrès tot el dia mirant a veure què podem fer. Això per ell ara. Això, ara ja de costat t'has quedat, no passa res. Vinga, i ara,
una etiqueta pot canviar la percepció d'un producte. Totalment. Efectivament. És així, és així. Fort aplaudiment per a aquesta empresa fantàstica, amb este amor. Voleu dir alguna coseta? Voleu agrair? Bueno, en primer lloc, donar-la... Upa, se sent molt, no? En primer lloc, donar l'enhorabona a les altres empreses guardonades, Transformacions i Reciclajes, Sos Cabells, al nostre parc de bombers d'Alzira. I com no, també, agrair, en primer lloc, a m'abuelo, Enrique Costa, a mon pare i mon tio, que ens han donat el relleu, que són l'ànima de l'empresa, i als nostres treballadors per aquest esforç, per aquest treball incansable que sempre dia a dia tenen nosaltres. I, com no, gràcies al carinyo dels nostres clients que poden continuar treballant i lluitant dia a dia, i així estem. Molt bé. Pepe, Miguel, moltes gràcies. L'enhorabona. El què? Que he delegat bé. Has delegat molt bé, has delegat molt bé. Això és confiar en un fill, eh? Vinga, va, l'últim aplaudiment, no, me l'emporto jo. L'últim aplaudiment per a ells i seguim, va. Adéu, gràcies.